Yeah! Bon dia, família, què passa? Com estàs? Benvingut, benvinguda a un nou capítol, a una nova aventura, a un nou dia de la meva vida. M'estic vestint a correcuita perquè fa 8 minuts que hauria d'haver sortit de casa i encara no estic llest. Doncs ara ja només queda conduir i resar perquè arribem a l'hora. Són les 9:31. En principi són uns 20 minuts, per tant arribaria a I-50. Anem bé. Correré una miqueta més del que hauria de córrer per tal d'intentar arribar a l'hora, però quasi segur que sí. Ara actualitzo. Doncs tant tampoc puc córrer, que tinc un camió davant i anem, jo què sé, a 45 o així. Mare meva. Vamos! És que no es pot adelantar amb massa comoditat en aquesta carretera perquè hi ha moltes bicis. I els dies que jo vaig en bici agraeixo que els cotxes no vagin massa de pressa. Nou 50 minuts. Molt bé, no? Avui toca... I sense córrer, sense fer cap imprudència ni cometre cap infracció. Gràcies al camió que no m'ha deixat passar, si no sí que hagués una miqueta més de pressa, però tot i així he arribat 10 minuts abans de l'hora oficial de començar, que és l'hora que a mi m'agrada arribar per poder-me canviar de roba amb tranquil·litat i així. Bueno, family, ens veiem d'aquí una estona, a l'hora de dinar, t'ensenyaré què dino, i avui ens esperen 9 hores fantàstiques i fabuloses de feina per endavant. Let's go! Doncs apa, jornada finalitzada, camí cap a casa fet. Són 7:15 del vespre i a veure quin pla ens espera avui. Una cosa fantàstica que hem de fer. De tot, sabies que a les Balears, o no sé si totes les Illes Balears, a Mallorca, berenar és igual al matí que al vespre? Per mi això em suposa un problema, perquè per mi berenar és a la tarda. Tampoc és hora de berenar a 7:15 del vespre, però berenar és a la tarda, no al matí. Al matí és esmorzar, doncs aquí li diuen berenar també. Mare de Déu, senyor. Doncs ja hem berenat. Plan de la tarda és, de moment, anar al basar asiàtic a canviar unes bombetes, que d'aquestes d'aquí n'hi havia
3 de foses, de 4 n'hi havia 3 que no funcionaven i vaig anar allà, no sabia exactament quina era i em vaig comprar 2 paquets diferents i un era i l'altre no, per tant el que no és. Ara l'anirem a canviar per un que sí que és i posarem la bombeta que falta. A veure, tema esport. Portem avui 13.701 passos. Per tant, jo crec que els faig ara només anant a comprar les bombetes. Cosa 2. El bloc d'ahir, a hores d'ara, doncs apa, ja tornem a estar a casa, bombeta canviada, funciona perfectament i res més, ja m'he dutxat, hem sopat saludable, com habitualment, això sí que ho estem complint al 100%. 15.000 passos fets abans d'arribar al Xino i ja està, poc més per avui suficient. Me'n vaig a dormir d'hora, no encara, vaig a mirar una miqueta a la tele, però de seguida anirem a dormir, que demà ens espera un gran dia, a veure si demà sí que complim algun objectiu més. Gràcies per estar aquí, per acompanyar-me un dia més i fins demà. Bona nit.